L'èxit del quart trofeu Ciutat de Reus de gimnàstica rítmica parla amb xifres. Enguany hi han participat 150 conjunts, 95 esportistes individuals i més de 6.000 persones de públic. Amb el pavelló olímpic com a escenari, l'esdeveniment s'ha convertit des de la seva creació ara fa 4 anys en parada obligatòria de tots els clubs d'Espanya que volen demostrar el seu potencial abans de l'inici dels campionats oficials. La secció esportiva de rítmica de l'Associació Esportiva Pare Manyanet no solament n'està l'anfitriona, sinó també l'organitzadora. I ha participat amb un total de 4 conjunts amb l'objectiu de demostrar com es treballa la disciplina a la capital del Baix Camp. Hem fet un salt qualitatiu molt important, hem treballat tot l'estiu molt i s'estava veient reflexat a la pista respecte als resultats. Cal destacar que l'any passat el nostre conjunt júnior va ser tercer d'Espanya i aquest any doncs, no ens plantegem cap objectiu de medalla, pòdiums, finals ni res, simplement que el treball que fem es vegi a la pista i després siguin els jutges els que valorin. La temporada de gimnàstica rítmica va iniciar-se mitjans del mes de setembre i finalitza el desembre amb el Campionat d'Espanya. Participar-hi és el somni de totes les gimnastes que aquest cap de setmana han visitat Reus, també de les de casa. Algunes fins i tot repetiran. Nosaltres volem arribar a fer un passe perfecte al Campionat d'Espanya i a l'Euskal Gym i perquè l'any passat no vam poder fer-ho, llavors aquest és el nostre objectiu. M'agrada molt estar al Pare Manyanet perquè fem, no sé, fem moltes coses i estar aquí al trofeu m'agrada molt perquè he fet moltes coses i pues, m'he divertit molt. Aprofitant l'ocasió, el quart trofeu Ciutat de Reus de gimnàstica rítmica ha recollit fons per a la càtedra de dolor infantil URB Fundació Grunenthal. Aquesta setmana es farà el recompte total dels diners, on s'estima que s'arribin als 700 euros recaptats.